Hola a totes i a tots, sóc la Lídia Muñoz, alcaldessa de Sant Feliu de Llobregat. M'adreço a vosaltres per explicar-vos en quin punt es troba Sant Feliu en relació a la pandèmia. Primer de tot, marcar que la prioritat de l'Ajuntament és la salut pública. Com sabeu, el dilluns la Generalitat ens va incorporar en el llistat de municipis amb restriccions de mobilitat i de restriccions en segons quines activitats, i a Sant Feliu ara mateix tenim 70 casos actius, incloent els de la residència, i molts d'ells són asimptomàtics. Però ara mateix hem de prendre les decisions en base a les dades de salut pública, i per això us estem demanant un sobreesforç. Entenem que aquest sobreesforç us el demanem en un moment d'esgotament, sobretot en el món de la cultura, en el món de l'esport, la restauració, el petit comerç, i que prendrem les decisions segons vagin les evolucions d'aquestes dades i de la mà de salut pública. Ens hem de cuidar, cuidem-nos, cuidem Sant Feliu.